Què en som jo de la mort d'en Berga? Aquesta és una frase típica, una frase col·loquial mallorquina que encara ara està en ús, que vindria a voler dir no m'atabalis o no em barregis amb això. Però què té a veure en Berga aquest, fos qui fos, amb Mallorca i per què encara es diu i quin sentit té? La història dels Berga a Mallorca es remunta a Jaume I, quan un cavaller, un Ramon de Berga, va acompanyar-lo i com a recompensa se li va atorgar en el llibre de repartiment algunes terres a Pollença i a Palma, però saltarem uns quants anys endavant per referir-nos a una altra persona, a Jaume Joan de Berga i Sales, que era un jutge de la Reial Audiència de Mallorca que va ser assassinat el 1619. Estem parlant d'un moment en què hi havia bastanta mala maror a la illa de Mallorca entre dos bàndols, que eren els Canamunt i els Canavall. Eren dos bàndols en els quals doncs, no eren rics contra pobres, sinó que en tots dos hi havia cavallers, hi havia gent més humil, i estaven, diguem, enemistats en defensa dels seus interessos. Llavors, això es va donar en un moment, en plena baralla entre aquests dos bàndols. Hi va haver un moment en què els Canamunt se sentien perjudicats per la justícia perquè havien executat alguns dels seus partidaris i tenien ganes de donar una resposta exemplar. I en aquest sentit, una partida dels Canamunt, que eren la colla de Selva, es van desplaçar a Palma per cometre un atemptat. Entre aquest grup estava format sobretot per tres persones, en Mateu Ferragut, el capellà Boda, l'Antoni Gibert, àlies Treufoc, i un Jeroni Pau de cavalleria. No està clar que en Jaume Joan de Berga fos la persona a priori escollida i sembla que més aviat, mentre estaven preparant l'atemptat, se'l van trobar de cara i li van fotre una arcabussada i se'l van carregar. La qüestió és que els van enxampar a tots tres. A tots tres no, perdó, en van enxampar dos. Van enxampar en Treufoc i van enxampar en Jeroni Pau de cavalleria, i el capellà Boda es va poder fugar amb un vaixell, primer fins a Malta i després a Itàlia se li va perdre el rastre. Però quan hi va haver l'atemptat aquest, evidentment la justícia va reaccionar, no només van detenir aquesta gent, sinó que va començar una cacera de bruixes de la justícia cap als Canamunt, on després hi va haver tothom barrejat, els Canamunt, els Canavall, la justícia. Es va aprofitar també per passar comptes en el context de tot el conflicte que havia portat l'assassinat d'en Jaume Joan de Berga, i en aquesta cacera de bruixes va néixer la frase "què en som jo de la mort d'en Berga", volent dir, ni no em barregis amb aquest assumpte. La qüestió és que, com us deien, Jeroni Pau de cavalleria i en Treufoc eren dos nois molt joves, que amb prou feines devien tenir 20 anys, els van executar a tots dos, i, com us deia, el capellà Boda va poder fugir. La frase encara en aquests moments és viva i és un record del pas dels Berga per Mallorca. Però encara n'hi ha una altra, com a darrera anècdota, que vincula la justícia o la institució judicial de les Illes Balears, en aquest cas de Mallorca, amb Berga. I és que un edifici senyorial molt cèntric de Palma, que és anomenat Can Berga, actualment és la seu del Tribunal de Justícia de les Illes Balears. Si mai us vaga i esteu per Palma, a la plaça del Mercat veureu que hi ha un grandiós edifici amb un escut de Berga tan gran com crec que no n'hi ha cap a la nostra ciutat. Au idò.